que són els que han organitzat aquest acte, amb el capdavant la Núria Massols, i darrere doncs, hi ha una legió de Núries, gràcies a totes elles i al Centre d'Estudis, que és el que ens allotja. Bé, jo em quedo molt tranquil perquè tinc una visió del meu àmbit laboral molt autocrític, les coses com són, i sóc el primer que dic que no funciona. O no funciona com voldria que funcionés i com crec que voldria la majoria de la ciutadania que funcionés. I dic la majoria perquè molts diuen els polítics no volen que funcioni perquè així poden sortir, és més difícil que surtin escaldats. I de totes maneres, quan algú em pregunta per com funciona la justícia, l'administració de justícia, sempre dic que el Kafka es va quedar curt. O sigui, jo, de veritat, quan era jove, amb aquelles preguntes que et fas del llenguatge, de les paraules, de lèxic, dius, per què d'un autor, del seu nom, es va derivar un concepte? Per què de Franz Kafka va sortir el concepte de kafkià? I no em vaig voler donar resposta sense haver llegit el seu meravellós llibre El procés, que crec que està ambientat a Viena a començaments del segle passat i per mi és vigent a Barcelona, a Tarragona i a Burgo de Osma i a Pobla de Lillet avui en dia. Jo, ara quan veníem cap aquí, estava parlant amb dos Xaviers i dèiem això de la percepció que té la gent de la justícia quan la majoria de la gent té molts pocs contactes amb l'administració de justícia. Llavors he fet una reflexió de les vegades que hi he acudit jo el dia 15 de juliol farà 40 anys que pràcticament cada dia vaig a l'administració de justícia, per aquí treballo. Però com a, això que deien al matí diverses vegades, com a ciutadà del carrer o ciutadà de peu, com a usuari de la justícia, m'han sortit tres vegades. Una, hi vaig anar com a testimoni víctima d'un accident de moto que anava de paquet, per tant, cap culpabilitat, a part d'apretar una mica més del compte potser a la pilot, però la veritat és que vaig tenir la sensació, anant-hi de víctima, aquella percepció que moltíssima gent diu és que com que és la primera vegada que estic davant de la justícia, estava francament acollonit. I estava davant del jutge que jo coneixia i estava autènticament neguitós, les cames em tremolaven i jo no tenia res a amagar perquè és que era la víctima. La segona vegada hi vaig anar, abans ho comentava, em sembla que fa uns 37 anys, en l'exercici del meu càrrec em van fer una denúncia, jo crec que absolutament infundada, vaig anar a declarar i han passat 37 anys i encara no he sabut què ha passat amb aquella assumpte. Suposo que es devia arxivar, suposo. I la tercera vegada és més recent i hi he anat com a denunciant. I bé, és una cosa molt curiosa perquè ara no explicaré, com que no vinc a vendre el meu llibre, no vinc a vendre el meu cas tampoc, no? Però formo part d'un col·lectiu de persones que han format una denúncia. I entre aquest col·lectiu de persones s'ha establert doncs, una xarxa, ens comuniquem i passa això i passa això. I jo ja en dues ocasions, com que són gent de l'ofici, en dues ocasions els he dit, diu, us imagineu la sensació que ha de tenir la gent quan és part d'un assumpte? No pot entendre res. No pot entendre res. Perquè el que ens passa a nosaltres com a col·lectius, com a part, és per no entendre res. I la veritat sigui dita, el jutge que porta l'assumpte, o que portava, perquè sembla ser que s'ha inhibit, però està recorregut, per mi és un molt bon jutge, però és tal el galimaties que la llei permet que Kafka, insisteixo, es queda curt. I és un assumpte que no té gran complexitat. El tema d'aquesta taula rodona és visió de ciutadà de l'administració de justícia i el paper dels mitjans de comunicació, cosa que ja tocaré jo també una mica perquè estan sortint molt de rossites que diuen, no? La percepció que té el ciutadà, jo crec que és que ha de ser nefasta, però ho dic sincerament. O sigui, a mi quan em ve algun amic i em diu, escolta Josep, que al meu fill mira què li ha passat, que l'altre dia anava pel carrer i es va trobar
anava sense casc a la moto, no anava borratxo, ni a les 7 del matí, i mira què li ha passat, perquè el guàrdia urbà, i jo, diu, estic tranquil, dic, caram, tranquil, calça't. I sincerament, cada cop que un conegut meu, per no dir algun familiar meu, s'ha vist involucrat amb la justícia, ha sortit escaldat. O sigui, ha sortit, la sensació és negativa, és dolenta. Un servei públic deficient. Aquest matí m'ha fet molta gràcia que la Teresa, amb la seva simpatia habitual i amb la gran veritat, també diu, és important que la gent tingui la percepció de que el jutge el tracti bé. I és veritat, però és que la majoria dels jutges tracten bé la gent, però hi ha cadascun que tracta fatal la gent. Una, les resolucions lentes i dolentes, incomprensibles. Jo ara estic en un òrgan col·legiat de segona instància, que es diu, però que també fem judicis en primera instància. Aleshores, hi ha aquí alguna jutgessa, el jutjat del qual depèn de la secció, i no és per ella perquè és una jutgessa fantàstica, meravellosa, però que de tant en tant veiem algunes resolucions fetes per companys que són per posar-se les mans al cap. Dius, però què ha fet aquest o aquesta? Què ha fet aquest o aquesta? Clar, quan el Suprem ens torna als nostres casos, a vegades diuen, què ha fet aquest? O sigui, ens posen a parir, i que normalment tenen raó, tenen raó. O sigui que la meva crítica per l'administració de justícia no és que no sigui independent, perquè per mi sí que ho és bastant o molt. Jo no sé, jo mai m'he vist tampoc cohibit, pressionat, amenaçat. Jo només cito sempre un cas d'intent de corrupció que en el meu àmbit laboral el coneixem pel cas de les Lupites, que una vegada em van venir clarament a suggerir que posés en llibertat algun individu i em venien a oferir la simpatia de la suposada dona, de les dones dels dos que estaven a la presó, que eren una Lupita i una no sé què eren i tal, no? Però és l'única vegada que m'he sentit en molts anys d'exercici doncs pressionat, que va ser una pressió mínima perquè era innocent i ridícula, no? O sigui que la independència jo no la qüestiono, i no la qüestiono no només en els casos petits, sinó en els casos grans. A mi tot aquest enrenou que pobre jutge Castro, el qual no tinc el gust de conèixer, que li està passant, clar, quan la resolució que dicta afavoreix els criteris, els posicionaments ideològics que pot tenir un polític, diu, així es demostra la independència de la justícia. Què passa? El que no li agrada, diu, és un lacai al servei de la seva ideologia. O sigui que, com amb tot a la vida, tot depèn, allò que diu, nada és verdad, nada és mentira, tot segon el color que és el que se mira. Doncs realment és així. Però per mi, independent ho és. El que passa és que és lenta, cara i dolenta, perquè, efectivament, per resoldre assumptes d'una conducció sota els efectes de begudes alcohòliques, no crec que calgui una gran ciència jurídica, però moltes vegades veiem que aquests assumptes acaben sent ben resolts, però al cap de molt temps. I com aquest matí es deia, la justícia lenta, la justícia a destemps, és injusta. Per tant, té tots aquests components. O sigui, lenta, dolenta i cara. Bé, jo, com que tots aquí s'han sentit mancats de temps per poder explicar, a mi me'n sobrarà, perquè jo no tinc gran cosa a dir, el que sí que és cert, que deia el Xavier, sociòleg, que ell no pot assumir que l'estat espanyol és un estat corrupte perquè no hi ha dades. Aviam, no n'hi ha perquè potser no interessa tampoc. Potser no interessa, però jo sincerament, el diumenge passat agafo el diari i era el mapa de la corrupció, però era a nivell mundial. I clar, em vaig fent la reflexió que dic, és que no és només aquí, és un mal, quan tu deies focalitzat o deia la Silvina focalitzat, jo crec que és focalitzat a tot el món, dissortadament, perquè, clar, feia
Sí, que, o sigui, que la història és que aquell article anava des del Watergate doncs, fins al que passarà, el que passarà demà, però parlava del Watergate als Estats Units. L'Olmert, que em sembla que era primer ministre d'Israel, crec que està a la presó per corrupció. Aquí hi ha algú que ja porta el cabell al banc també. Us en recordareu del cas Lockheed? Lockheed era una companyia aèria, no sé si encara existeix, que va estar a la picota perquè va subornar a polítics de mig món. Però quan dic de mig món és que era així. Fins i tot el que en aquell moment era el príncep consort d'Holanda, el príncep Bernard, va estar subornat per la Lockheed. O sigui que és que la corrupció agafa tots els nivells, o sigui, des del el regidor de l'Ajuntament de Torredembarra, que estan ara a la picota aquests dies, fins al marit de la reina, però i no d'aquí, justament. Ara que tenim dues reines, potser també si es crevessin, potser també, però era el marit de la reina d'Holanda, no? Bé, doncs és a tot arreu del món, i aquí probablement haurem llegit, perquè jo el rebo cada mes i mig o cada dos mesos, l'estadística de casos de corrupció que hi ha a les comunitats autònomes, per comunitats autònomes. I a mi, aquí és una cosa que em crida l'atenció, que les dues que estan, crec jo, més netes de casos de corrupció són el País Basc i la Rioja. I clar, jo a vegades m'he fet la reflexió, dic, la Rioja, perquè a vegades pensem, existeix la Rioja? Perquè, clar, si existeix, és que és un paradís, realment, no? I no ho dic només pel vi, sinó perquè són quatre gats, són molt pocs, i crec que tenen una renda per càpita elevadíssima. Llavors, on hi ha diners, tothom té diners, tothom és feliç i no passa res, i ningú ha de posar mà a la caixa. I el País Basc, doncs, potser sí que són realment, potser sí, no, són realment diferents, però és que a part d'això són rics. I també passa el mateix, que potser no hi ha corrupció perquè, doncs, com que hi ha riquesa, no cal que la gent es vagi a lucrar de manera indeguda. Bé, i com que per fer honor al que he dit i per fer honor al títol de la taula rodona, el paper dels mitjans de comunicació social, bé, una mica ja se n'ha parlat, no? A mi quan parlen de què és el quart poder, dic, per mi és el primer, o sigui, és realment, els mitjans de comunicació creen opinió, i la creen, entre altres coses, perquè estem parlant de casos de corrupció que hauríem de dir de suposada corrupció. I aquí jo volia fer un matís al que deia la Silvina, perquè a més n'hem parlat abans. Una cosa és la corrupció entesa com a delicte i altra cosa és les irregularitats. Clar, com a jurista jo no les puc barrejar, sincerament, no les pots barrejar. O sigui, cada cosa té el seu nom i el que és delicte i el que no ho és, no ho és. Però clar, quan els polítics diuen, bé, la responsabilitat política és una i la penal és una altra, i apel·len per la decència, diuen, és que és del moment que l'acusen, que l'inculpen, doncs vostè ja hauria de dimitir, doncs efectivament crec que és molt lleig que es produeixin irregularitats encara que no entrin dins de l'esfera del Codi Penal. El Codi Penal, aquest matí també s'ha dit que hi ha un principi que és el d'intervenció mínima, i jo encara vaig més enllà. Hi ha un principi del dret penal que diuen dret penal és l'última ràtio. O sigui que el Codi Penal seria l'última eina a la qual s'hauria de recórrer per resoldre els problemes. Clar, quina és la primera eina? L'educació, que no hi hagi delictes o que no hi hagi situacions d'irregularitat. Segona, doncs el dret administratiu. La responsabilitat penal és sempre l'última que hi ha. I llavors, què passa? Que se'ns demana als jutges, i aquest matí també s'ha dit molt repetidament, que solucionem els problemes. I clar, els jutges, l'únic que tenim és allò que diuen el Codi Penal, el pes de la llei, i que realment, doncs, si no queda més remei, s'ha d'aplicar, però que és, penso jo, una molt mala eina de solució. Crec que apel·lant també, o fent-me ressò de les paraules que aquest matí s'han dit, doncs és una consciència pública de tothom, jutges, advocats, procuradors, perquè clar, que és parlant de la justícia, i la justícia no és només el jutge, és tot aquest entramat. Aquest matí s'ha parlat del fiscal, perquè estava parlant doncs de la reforma processal. Aquesta tarda el fiscal no ha sortit per res, és un element important dels jutjats. Els mitjans de comunicació, aquesta creació d'opinió,
doncs és perillosa, perquè a vegades ja s'està parlant de responsabilitats penals quan simplement hi ha sospites. Jo, que si no ho dic amb molt de ganes, en la meva època d'instructor vaig portar un assumpte realment molt desagradable en tots els aspectes, i recordo, perquè vaig posar en llibertat a dues persones, em vaig llegir en el diari, diu, en castellà, però vaja, sí, diu, ojalá les cueza la conciencia cívico-moral, ojalá no duerma. M'ho deien a mi. Les dues persones que havia posat en llibertat van quedar absoltes. Bé, aquelles persones havien estat a presó. Penso que ningú els va demanar perdó per haver estat a la presó. Però aquella maledicció que sembla com gitana, no? Ojalá no duerma, a mi ningú em va dir, hòstia, aviam si es pren un somnífer i dorm bé. No? Doncs són aquestes coses, el poder de la premsa, la mediatització, o sigui, com a vegades mediatitzen l'opinió ciutadana, també és un problema de consciència. I aquí, el peix que es mossega la cua, si els jutges fossin més valents i més clars a l'hora de posar els límits a la llibertat d'expressió, si els jutges fossin també més valents a l'hora de, per exemple, de condemnar, no només condemnar, sinó instruir causes per denúncies falses, potser s'acabarien aquestes circumstàncies. Ahir, l'Audiència Nacional, jo no he llegit la sentència, ni pràcticament el diari, però va absoldre pel cas del Parlament. I clar, crec que en essència l'argument era que el dret a la llibertat de manifestació està per damunt de molts altres drets. Bé, doncs, per favor, que algú, de manera clara i a més d'obediència obligada, digui on comencen i on acaben els drets a la llibertat d'expressió, el dret a la llibertat d'informació, el dret a l'honor, o sigui, que estableixin clarament aquests conceptes jurídics, que són conceptes jurídics indeterminats, i que, si estiguessin més precisos, farien molt més fàcil l'actuació de tots els operadors jurídics. Moltes gràcies per l'atenció i a la vostra disposició.